A la Remansada tenim molt clar que tan important és tot el que fem com difondre tot el que fem. Per això fem aquests vídeos i per això tenim a la Guida i a la Montse com a ambaixadores de la Remansada a Ràdio Montornès, on tenen un espai quinzenal al programa Les Mañanes de Ràdio Montornès que condueix la nostra estimada Núria Cachan. Us hem fet un petit resum del que va ser l'espai d'aquesta setmana, on la Guida, la Montse i la Núria Cachan van parlar de moltes coses, com per exemple els joves que participen a la Remansada, els joves que s'encarreguen de fer els vídeos promocionals de la Remansada i on la Núria Cachan va mantenir una interessant entrevista amb el nostre director d'escena, Antoni Figuera. Què, ho veiem? Bon dia. Bon dia. Remenses. Bon dia. Gràcies. Bon dia. Avui, a més, veniu d'uniforme. Sí, avui, doncs mira, conjuntades. Sí, molt conjuntades i molt remenses. Sí. Doncs avui, per començar la nostra secció, allò ja sabeu que parlem cada 15 dies amb remenses, concretament amb la Marga i amb la Montse, doncs avui la sorpresa és el Toni Figuera. Doncs ell és el director, el tenim ja a l'altre costat del fil telefònic i la veritat és que ens agradaria saber de primera veu un munt de coses d'aquesta proposta que es fa a la nostra població, que és el gran musical i que és la Remansada. I a més, estem parlant de la tercera edició. Toni Figuera, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal, com estem? Doncs mira, prou bé. Content? Content, ja hem començat assajos de la Remansada, la tercera edició, com deies, i ja preparant tot amb moltes ganes per fer una altra vegada un gran espectacle aquest any. Molt bé. A mi m'agradaria ara que et mullessis una mica i que posessis nota als actors i a les actrius de Montornès. Quin nivell tenim a Montornès? Home, a Montornès hi ha nivelazo, això ja t'ho dic ara. Sí? I tant, jo et dic nivell de 10, perquè jo... Apa-li! No, t'ho dic així de clar. Mira, la sorpresa per mi del primer dia que vaig arribar i veure que tenia davant meu 40-50 persones molt engrescades en aquest projecte i que tenia des de nens de 7 anys que volien estar en el projecte fins a gent de 70 anys que volen estar a l'escenari també. Vull dir que això, a més, el que més m'omple d'alegria, no?, de veure que l'escenari enganxa tanta gent, que tanta gent té ganes de posar-se en un projecte així, no només pel teatre en si, sinó també per la població de Montornès, no?, perquè a nivell cultural doncs, tinguin un gran espectacle, que també una miqueta és el que tothom vol. Déu-n'hi-do, eh? Sí. La Montse... Estic molt content, us ho dic en sèrio. És una colla de gent molt engrescada i amb molta il·lusió i moltes ganes, i això fa que tot sigui molt més fàcil, està clar. Molt bé. No, jo volia dir que ella ens engresca, ho fa molt bé, això. Hi ha vegades que el veus que diu, per què fan aquests? Perquè, clar, què fem? Però ho gira ràpidament cap a la banda positiva i vinga, embolica que fa fort, no? Exacte. I gràcies a ell, perquè sempre ens dona ànimo, sempre ens té aquí. I una miqueta, com que ahir vaig passar el dia cantant amb les caramelles, cantàvem una cançó que deia que un llapis no escriu sense una mà. Doncs ell és la mà que fa escriure el llapis. Que bonic, això, que bonic. Que bonic, sí, eh? I tant que sí. Mira, jo moltes vegades m'agrada dir que per salvar les distàncies, però que un director, a part de dirigir, també ha de ser una miqueta, doncs això que dèiem, engrescador, també una miqueta entrenador de futbol, si vols. Està clar que els actors, les actrius han d'estar motivats i han de sortir amb moltes ganes i amb molta seguretat a l'escenari. I això també és feina meva i crec que també hi dono importància en això, no?, en tenir-los contents, en tenir-los sempre amb energia positiva perquè surtin a l'escenari sense dubtes de que allò que han de fer ho poden fer i ho poden fer molt bé. És veritat. Aquesta és una tasca molt important. Sí. Bé, Toni, m'has trepitjat una mica la meva intervenció, perquè jo el que volia explicar de tu és la cordialitat que crees, la bonomia que hi ha entre tots i que sempre tens aquella actitud d'escoltar algun comentari que se't fa. La gent està molt satisfeta amb tu i penso que a tu també t'hauríem de posar un 10. Apa-li! Carai, que content que em poseu avui. Hombre, clar, t'hem de cuidar bé, t'hem de cuidar bé. Comencem molt bé la setmana. Sí, Molt bé. És que mira, només que ens digui actors i actrius ja ens fa Ja? pujar l'ego. Clar que sí. Clar. Clar que sí. A mi hi ha una cosa que m'agrada molt i que parlem constantment amb la Guida i amb la Montse aquí a l'estudi, i és que la Remansada està viva. Vol dir que sempre està en moviment i sempre està creixent i sempre s'incorporen novetats. Aquest any ens explicareu alguna d'aquestes novetats, Toni?
Home, i tant que sí. Una pinzellada, ni que sigui. Una pinzellada. Alguna petita cosa es podrà dir. Mira, jo, per exemple, et puc dir que respecte a l'any passat, aquest any implementarem i creixerem en tant que escenografia, en tant que vestuari, que també tindrem algunes cançons noves, que tindrem algunes escenes noves, que portaran més dramatisme i més vivències, que coneixerem més coses dels personatges, i tot apuntant en la mateixa direcció, no? En afiançar la remansada i en fer que l'espectador doncs, quedi captivat per tota aquesta història que és molt, molt nostra i que és molt, molt veritat, no? Aquesta revolta remensa que va passar al Vallès fa 500 o 600 anys ja. Doncs moltes gràcies, Toni Figuera, director de la Remansada, per atendre la nostra trucada, un plaer. No sé si la Marga i la Montse volen dir afegir alguna cosa més. És que ho ha dit tot també, que... Donar-li un cop més les gràcies i fins demà. Vinga, moltes gràcies a vosaltres. Demà ens veiem a l'assaig, Que vagi molt bé. Adéu. Gràcies, bon dia. Adéu, bon dia. Jo tinc la sensació de que sou una gran família. Sí. Som. Sí, no? S'està creant aquest esperit des de fa temps. De fet, fa temps que espontàniament la gent parla de la família remensa. I és veritat, perquè es creen moltes simpaties, moltes implicacions, moltes coincidències, i això és un motor que ens fa estar alegres i amb energia per anar abordant tasques que a vegades les veiem molt i molt difícils, però ens en sortim. Avui he penjat un vídeo que també ha fet el company que teniu a la Remansada, el Joan Mora, que ja ha estat aquí amb nosaltres. Un artista. Tot un artistazo, és veritat. I la veritat és que l'hem penjat als matins de Ràdio Montornès justament perquè la gent que ens escolta i que us escolta, però que potser mai s'ha pensat que podria veure part d'aquests assajos a les xarxes socials. Ja sabeu que la Remansada té el seu propi Facebook, el seu Twitter. Podeu trobar documents com aquest, no?, que ha fet el Joan Mora, un vídeo molt xulo que mostra una mica el que feu als assajos, no? Sí, això és una col·laboració molt bona. Vull precisar que hi ha un equip que fa possible aquest vídeo que munta el Joan Mora cada setmana, que un col·laborador o el que agafa imatges és el Xus. El Xus que el tenim avui aquí. Avui el tenim d'espectador i ell, entre els dos, han muntat aquest equip. El Xus s'encarrega, com ara, d'agafar imatges. Ens estan registrant avui i després el producte final el fa el Joan Mora. Molt bé. Però pensem sempre que són dos que fan possible aquests vídeos que creiem molt interessants. Està molt bé això perquè hem de puntualitzar i jo no ho sabia, això. No. Xus. La veritat és que és molt xulo, clar, perquè tota aquesta informació fa que els que no hi som directament als assajos puguem veure una mica l'ambient, no? I d'això que parlem als matins, doncs ens fem encara una idea més clara, no?, Està molt bé la teva aportació perquè una altra vegada intentem fer difusió d'aquests vídeos, però aquest és un mitjà boníssim perquè sàpiguen que pràcticament cada setmana pengen un vídeo i la nostra idea és que arribi un altre suport d'informació a tota la gent que estigui interessada. Molt bé. Doncs, noies, anem amb la vostra part. Hi ha novetats. Cada dia que veniu aquí als matins ens expliqueu una de nova. I em sembla que avui aneu una mica dirigides als joves. Als joves masculins i femenins, no?, de la nostra població, que també són part important implicada en aquesta obra. Fonamental, jo, a més a més. Sí? Crec que, d'alguna manera pensem que els joves són la llavor de la Remansada. El futur. Remansada del futur. El futur. La cantera. És la cantera. Sí, senyors. Per tant, sí, són importantíssims. I gran crit dels joves. En aquest grup de joves cal distingir que tenim alguns joves que és que ja els teníem, però s'han fet grans, han crescut en tots els sentits i ara ja poden participar des del començament de la Remansada amb els primers actes. I tenim un grupet que ara són els soldats de l'amo. I és que és una meravella veure'ls perquè és la primera vegada que ho fan i sembla que se sapiguessin el paper de tota la vida, no? Sí? Vull dir, és
Estupendo veure com interpreten, ara ho diré en castellà, com atxutxen el Bartomeu quan se l'ha de xutxar. És que els que estem d'espectadors a l'assaig, jo disfruto moltíssim. O sigui que... És que entren a escena implicadíssims. Ja són soldats quan entren, de veritat. Sí. Hauríeu de veure'ls. Quan no han d'entrar, estan per allà fora fent el tonto, si el WhatsApp, si no sé què, de cop volta, nois, que heu d'entrar. Han canviat l'actitud, han agafat el pal i cap a dintre, i és per veure'ls, de veritat. A fer el seu paper. Sí. Quina edat tenen aquests joves? Pues... 16, 15, 14, 13, por ahí. Sí. Sí. Són alumnes de secundària, tots ells, Molt bé. Alguns ja els teníem i alguns són incorporació. Jo en aquest punt em sento molt satisfeta i penso que la Montse també s'ha de sentir, perquè les visites que hem fet a les escoles i als instituts pues, estan donant un fruit. Noies, anem amb la lectura perquè Doncs sí. elles sempre ens porten un fragment de l'obra La Remansada. Això ens agrada molt perquè ens situa i deixem volar una mica la imaginació i cada dia queda menys temps per arribar a aquest 4 de juny. Sí. Bé, jo abans de començar recordaria que estem molt contents amb la batalla de Montornès, que els remenses van quedar eufòrics després de la batalla de Montornès, però a la història tot no van ser flors i violes. Diu això perquè avui ja comencem amb una mica de la part positiva, diguéssim, pels remenses, que és quan varen guanyar. Molt bé. Es diu la derrota de Llerona, aquest tros. La victòria remensa als camps de Montornès va sacsejar la història, va obrir camí al progrés. La guerra no acabava, però res ja no era igual. Els pagesos podien vèncer els militars. De totes les masies, dels pobles més petits, els joves acudien a unir-se als proscrits. Però poc després, a l'abril, a prop d'aquí, a Llerona, van obtenir venjança els soldats de Barcelona. El general remensa, el gran Pere Joan, pogueren capturar-lo i li van fer pagar. Carregat de cadenes, lligat de mans i peus, van dur-lo a Barcelona, com un vil delinqüent. Tant d'odi li tenien que el varen torturar, li van dictar sentència i el van esquarterar. El cap en una gàbia servia per escarment a tots aquells que el veien, que ho tinguessin present. Doncs, noies, com sempre, moltes gràcies per ser amb nosaltres avui i fins la propera, d'aquí a 15 dies que hi tornem a parlar de la Remansada. I tornarem. Gràcies a vosaltres i fins aquí 15 dies. Doncs vinga. Merci, Núria. Bona setmana. Bona setmana. Donant les gràcies a la Núria Cachan i a Ràdio Montornès per la seva inestimable col·laboració, acomiadem aquest vídeo degustació de la Remansada d'aquesta setmana. S'acosta el dia de l'estrena i se'ns està acumulant la feina, però no us amoïneu, que us continuarem informant de tot perquè volem encomanar-vos la passió per la Remansada. Perquè recorda que la Remansada és teva, teva, teva. Fins a la propera!